El racó de pensar, a Territori 17. Bon dia i benvinguts a un nou racó de pensar aquí a Territori 17 des de Cardedeu. I avui ens hem traslladat, hem marxat de, de l'estudi, i ens hem traslladat fins a Tres Sentits, que és un centre de psicopedagogia de Cardedeu. I estem avui amb la Sílvia Palou, que és psicopedagoga i és la directora del centre. Bon dia, Sílvia. Hola, molt bon dia. Avui ens hem traslladat fins aquí perquè fa unes setmanes eh, la Sílvia va oferir a través de l'Aula de Cultura, que fa unes conferències a Cardedeu, uns diferents cicles de, de conferències, eh, per parlar dels sistemes familiars. Eh, així sentit des de fora es poden interpretar moltíssimes coses pel que fa en referència als sistemes familiars. Però d'alguna manera, Sílvia, corregeix-me si, si m'equivoco, entenc que parlant de tots aquells tipus de família i la manera, les maneres o les mecàniques que, que passen dins d'aquestes famílies. Famílies hi ha ja de tot colors, hi ha moltíssimes i de mil opcions diferents i cada dia més, segurament si observéssim un perfil de família de fa 50 anys, no tindria res a veure amb tot el ventall i possibilitats familiars que podem trobar avui dia. I no sé si és possible que dintre d'aquestes diferents tipus de famílies trobem certes mecàniques que es repeteixen o no. Per parlar de tot això estem avui aquí a Tres Sentits amb la Sílvia. Bon dia, Sílvia. Hola, molt bon dia. Uh, no sé si podem arrencar sí. ja, si ens pots explicar una sí. mica això. Concepte de sistemes familiars, sí. per començar una mica. Bueno, un sistema és un conjunt d'elements de, que estan imbrincats entre si, que tenen un engranatge i que fa que quan un es mou, es mouen tots. Val? Sistèmicament, avui en dia sabem que tot funciona així, les xarxes socials, no? l'ecologia, i evidentment doncs, les relacions humanes sempre han funcionat des d'aquesta mateixa paràmetre no? de, de connexió entre les persones que estan vinculades dintre d'un mateix grup eh, social. Evidentment, la família és el sistema més complex que tenim i també el que emocionalment ens implica molt més, perquè d'alguna forma és el que ens dona la vida i és el que també ens la pot treure. Eh, hi ha una diversitat, com tu dius molt bé, no, de famílies, cada vegada més complexa, perquè... Per sort, doncs les persones cada vegada tenim més tendència a voler viure millor, a no sostenir potser situacions que no són, eh, prou saludables a nivell eh, personal i la vida cada vegada és més llarga, per tant cada vegada doncs tenim com més vides d'introduir d'una la mateixa vida i les famílies moltes vegades es fan complexes i es mouen, no? Uh, i per tant això fa que hi hagi una diversitat molt gran de famílies i això és estupendo i és fantàstic, però sí que veiem que hi ha uns uh, paràmetres que són com molt conservadors a dintre del que és el concepte de sistema, perquè precisament com que som mamífers, les persones som animals mamífers, i una estoneta, no? fa molt poc, a dintre de la nostra història doncs, que som també tenim aquesta part cognitiva, eh, funcionem moltes vegades doncs, per poder tirar endavant i sobreviure. I per tant, hi ha històries que es viuen a dintre del sistema que tenen una repercussió emocional forta i que depèn eh, una miqueta de com ha estat tota aquesta història dels nostres antepassats, sobretot parlem molt dels avis, eh? els pares i les mares, evidentment, però avis i àvies, i fins i tot besavis i besàvies, que han viscut històries que són complexes i que tenen una repercussió, deia, important a nivell dolorós, no? que ja eh, s'han viscut situacions que porten un, un ressò emocional i que el que veiem és que hi ha una, una herència que es va passant d'una generació a una altra i que té una influència també en com funcionem en el dia a dia. Per tant sí que hi ha una diversitat molt gran de famílies, però en el fons, eh, a dintre del cor de cada persona, les necessitats són les mateixes, són les mateixes que hi ha ara, que hi ha hagut eh, sempre, no? i que d'alguna forma, per exemple, aquesta necessitat de la pertanyença, de sentir que formo part de la família, eh, és essencial com a mamífer per sentir que estic cobert, no? que tinc la seguretat i l'estima de les persones d'aquesta família. I per tant, moltes vegades, algunes de les reaccions, dels comportaments, fins i tot dels símptomes, no? que fan potser fills i filles, o, o, o adolescents, o fins i tot els pares i les mares, veiem que tenen, de vegades, mirant la història familiar, tenen una raó de ser que va més enllà de la nostra voluntat, fins i tot, de vegades, de la nostra consciència. Entenem, doncs, una mica pel que deies, que uh, aquestes noves formes de família, aquestes noves estructures que es reconstrueixen amb aquest, uh, amb aquest fet de perseguir la felicitat que dèiem, no? uh -huh. i que és totalment uh, lluable... D'alguna manera sí que afecten indirectament aquesta sensació de pertanya a un lloc? Sí. Tenen aquesta repercussió... De tribu, perquè, diguéssim, exacte, una mica. Exacte, de tribu. Sí, perquè d'alguna forma és com que cada vegada que es mou el sistema, com que és un engranatge, fa que encara que hi hagi una peça que no és la teva que es mou, fa que tu també et moguis i fa que es mogui tot el sistema. Eh? Si, per exemple, doncs, posant una, un exemple molt bàsic i molt clar i molt general, que és que arriba un segon fill amb una família, està clar que el lloc que ocupava el fi, primer fill o filla queda desplaçat perquè s'ha d'incorporar un nou, no? I per tant aquí es mou la parella, es mou el primer fill perquè el segon fill tingui lloc. Això que és un moviment que dintre de tot doncs, és petit perquè encara la família és petitona, doncs porta una repercussió emocional del fill gran de sentir, ostres, m'estimen igual, a eh, la mare ja no em tracta igual perquè ara allà on estava jo hi ha una altra criatura, no? És a dir, hi ha un moviment emocional intern que de vegades és molt eh, inconscient, no? De, que un no pot posar paraula, que és el que li està passant, però sí que ho sent, eh, perquè sent la possibilitat de quedar-se fora, no? No és una possibilitat real a nivell cognitiu, a nivell de raó, però sí a nivell emocional. Clar, ens podem imaginar la, el moviment emocional que això té per a una criatura quan això doncs imagina't, se separen eh, no, la parella eh, i després es reconstrueix aquesta família aportant doncs, nous fills d'un i de l'altre. Hi ha un moviment molt gran a nivell emocional que evidentment no vol dir que sigui un problema ni vol dir que no es pugui fer ni que sigui un trauma no, que, que tenim aquesta por de vegades de fer aquests passos, sinó que hem de preveure o, o donar pas o donar temps a que tot aquest moviment emocional que és més lent que el que fem a nivell real doncs pugui tenir el seu lloc per poder-se anar recol·locant i poder tornar a sentir que estic en un altre lloc però que igualment estic a dins, no? Dintre d'aquests possibles moviments que parlàvem, que molts, doncs, eh, sí, suposo que hi ha casos doncs, com més rebuscats o més inesperats, però sí que hi ha molts doncs, que es poden, són més, més comuns. No? Doncs és el naixement que dèiem d'un segon fill a una separació, a la construcció d'una nova família amb una nova parella, amb la possibilitat de que a més a més tingui fills. Suposo que, que dintre d'aquestes possibles mecàniques que deuen anar succeint, no sé si trobeu o es podria generalitzar que hi ha certes repercussions emocionals que es repeteixen. Per exemple, si ens anéssim a mm. l'exemple més bàsic, que era el mm. naixement del segon, del segon fill, sí. eh, és molt comú no? parlar dels mm. gelos per part del primer, mm. també mm. és molt comú parlar de caràcters similars, similars a vegades amb el primer fill, a vegades allò com comparteixes amb sí. altres persones al parc, no? Sembla que els primers han estat mm. molts tallats per un patró molt similar i els segons també, i si arriba un tercer, tothom té la, tenen com la fama de que poden sobreviure a la selva sols, no? Sí. Uh, però no sé fins a quin punt són generalitzacions. Mm. O vosaltres, des d'aquí, que esteu potser més acostumats a treballar amb aquestes situacions sí. de manera habitual, penseu que hi ha temes emocionals que es repeteixen. Que repeteixen, sí. De fet, el que veiem és que... Eh, o sigui, jo sempre poso aquest exemple perquè penso que és molt gràfic. La família és com un trencaclosques i cadascú ocupa una peça d'aquest trencaclosques. I, per tant, si resulta que el primer fill doncs, és una persona que té molta necessitat de, de cridar l'atenció, és l'alegria de la casa... Per què? a part de la seva essència, que cadascú portem la nostra, però resulta que eh, arriba un moment de la família en el que no sé, doncs, hi ha hagut una mort o hi ha hagut una malaltia o hi ha un, una situació difícil a la família i sent que se li fa molt de cas quan és l'alegria de la casa va aprenent a formar un caràcter que té aquestes peculiaritats. No? La seva defensa és a fer aquest moviment i donar aquesta alegria a la casa. Clar, aquest primer fill ocupa aquesta primera peça, quan arriba el segon, aquesta peça ja està com ocupada, sí? És a dir, eh, els germans i les germanes són com vasos comunicants, eh? eh diguem moltes vegades als pares que no entenc que són tan diferents, no? Els fills eh, provenen del, de la mateixa font, quan és que són la mateixa, els mateixos progenitors, però en canvi són tants diferents. I és perquè necessitem com trobar un lloc que sigui propi, que no estigui ocupat, per dir-ho així, i per tant, d'alguna forma, doncs sí que es, es van generant com una diversitat molt gran de rols no. Però clar, el que passa moltes vegades és que sobretot entre germans, no, que és una de les vivències difícils que tenim a la vida, perquè passa una incongruència que ens és molt difícil d'entendre a nivell emocional, que és que Partim del mateix punt, són dos vides paral·leles que parteixen d'un mateix punt, sí? El pare i la mare és el meu pare, és la meva mare, però el meu germà diu que també són seus, no? Aleshores aquesta dificultat no la té el primer fill, és a dir, el primer fill té per ell sol el pare i la mare, i això no passa mai més amb cap dels següents, no? El primer fill també és el que, d'alguna manera, paga podríem dir, les novetades no? dels pares, perquè encara ens estem trobant doncs, amb què vol dir això d'exercir de, de, aquests rols. I en canvi el segon hi ha algun camí que ja el tenen, que ja el tenen après. Eh? Per tant, diguéssim que hi ha unes repeticions, però també hi ha unes peculiaritats que tenen molt a veure també en quin moment de vida s'està vivint en tot el context familiar. No? La mirada sistèmica eh, ens ajuda també a entendre que els símptomes, els comportaments, les maneres de fer de les persones no tenen que veure només amb com és aquella persona, sinó el per a què tot això que està mostrant té un sentit en tot el context familiar. I per tant, la manera de poder ajudar, de poder intervenir, de poder acompanyar, intentem també sempre tenir com una comprensió àmplia de com funciona, i què és el que necessita cada persona per poder se sentir que forma part o que ocupa el seu lloc a dins la família, no? Perquè aquest és un altre aspecte també com molt important. Que llavors entenc que d'alguna manera acabem desenvolupant eh, el nostre caràcter en funció d'aquest encaix que intentem eh, fer dintre aquest puzzle familiar que ens Exacte. toca viure, que podria ser qualsevol altre, no? Eh, això també pot suposar d'alguna manera que visquem un paper o una peça del puzzle que potser no seria el nostre de manera natural Sí, aquí és allà on hi ha més dificultats, sí? perquè quan eh, hi ha una incongruència dintre, no? que això ho expliquen molt bé de vegades algunes criatures, no? per exemple, eh, una, un infant, no sé, poso exemples de persones que estem acompanyant i que me venen ara al cap, no? eh, que és molt sensible i que té una manera de fer... No? Com molt, eh, que necessita com molta cura en la manera de fer les coses perquè les viu amb molta intensitat emocional igual, eh, doncs no sé té un pare que tenia l'expectativa de tenir un fill molt canyero i molt, no? que, que resolés les coses d'una altra manera, potser i segurament, perquè ja ella ha passat alguna situació que fa veure que pel món o es va amb duresa o no es tira endavant, no és que vulgui una cosa perquè sí. No? Les pares i les mares sempre volem el millor pels nostres fills i filles i sempre que donem alguna d'aquestes mirades cap als nostres fills és per un bé, és per, per amorós, no? Però clar, si, no, si això xoca, és a dir, jo necessitava que tu fossis una persona dura i resulta que eh, estàs sent una persona sensible, per posar un tòpic, eh, que no seria mai tan, tan despullat, però per entendre'ns, eh, clar, aquella criatura sent que no, no, no sent una bona mirada de, del pare cap a ell i per tant és com no, no, no acabo de ser el que el pare necessita que jo sigui i potser començaré a intentar no, fer coses més dures perquè així el pare estarà content de mi però no em sortiran bé perquè no té que veure amb la meva essència no? és a dir, hi ha com una dificultat de vegades i que és quan fem no, com més, uh, mostrem més dolor o que les es mostren més dolor quan hi ha aquesta incongruència interna entre l'expectativa que tenen els pares i les mares dels que jo, del que jo realment puc oferir perquè la meva essència va cap a un costat no? Suposo que és molt difícil, des de la part de, de les persones que eduquem, ser conscients de fins a quin punt estem projectant aquesta, aquest forat de puzzle cap a cadascun dels nostres fills, no? com dient, a tu et toca aquest, i, tot... i segurament ho fem molt més del que ens adonem. No sé com podem, entenc, o ara des de la manera que m'ho expliques ho veig com una cosa negativa, no? perquè és com que els hi estem ja marcant, aquesta és la teva parcel·la, no ho saps, però aquesta és la teva parcel·la no, no i d'aquí no, et pots moure. no et pots moure. No sé com podem fer d'alguna manera per flexibilitzar o diluir una miqueta aquestes fitxes de puzzle mm -hmm. perquè ens puguin ser una mica més ells i elles, perquè entenc sí. que si no després a la llarga això no, ha de, no ha de ser massa positiu, no? Ser, fer un paper que no és el teu per naturalesa. Sí, m'agrada molt que facis aquesta pregunta, Maria, perquè també és veritat que eh, es pot viure com a negatiu perquè provoca dolor, però, però no ho és negatiu. És a dir, és una manera de créixer, és una manera de fer-nos el lloc al món i és unes, són unes estratègies que són defensives i que, per tant, ens serveixen per, per sortir-nos en endavant. Sí? Eh, el que passa és que quan un creix i un es fa gran i un pot veure una miqueta quins són els aspectes que li serveixen i els que no a la vida, eh, estan aquí el nostre repte també de poder prendre consciència de que jo tinc l'habilitat de fer servir aquesta defensa, eh, i que de vegades potser m'ha salvat i, i per tant m'ha bé de continuar fent-la servir però que de vegades potser l'utilitzo i no caldria Sí, és a dir, quan nosaltres parlem de creixement personal, vindria a ser una miqueta aquest, a la, no? quan parlem d'educació emocional, és com poder fer conscients de quines són les eines que hem après a fer, perquè ens han servit de petits, i això no és negatiu, encara que de vegades ens porta dolor, perquè ens dona una manera d'estar al món, sí? i tothom, absolutament tothom, tenim el nostre caràcter. Sí? Per tant, aquestes estratègies que donem als pares i les mares, als fills i les filles, no són negatives, encara que de vegades els hi portin dificultats. No? Un ha de poder-se enfrontar també una miqueta amb com s'espavila a trobar la manera de tenir una bona mirada perquè necessita trobar un lloc al món i això s'aprèn primer a la família. Sí? El que passa que quan això puja molt de volum o això realment m'està com, començant a ser com difícil de poder assumir a nivell personal, és quan hem de veure potser que els pares o les mares han de poder també fer algun treball ells o elles, no? perquè igual, si seguim amb aquest exemple que posava abans, potser el, el fet, i això és una mica el que fem en la teràpia sistèmica, donant-se compte que amb la bona intenció de que jo estic dient al meu fill respondu perquè així te'n sortiràs bé a la vida, perquè jo igual era sensible com tu i he après a posar-me una cuirassa, quan jo me'n dono en compte d'això, uau, no? potser puc entendre com és que jo vaig ser dur i mirar enrere dels meus pares i poder-los agrair que em van donar aquestes eines, que, però que potser a la situació que està visquent ara el meu fill no li calen aquestes eines que a mi em van caldre i que els estic com demanant amb ell. No sé si veus una mica la cadena, que no és tant ni generar culpa, ni pensar els pares ho fem malament. Els pares i les mares ho fem tan bé com sabem perquè és molt difícil. Però som la primera generació, i això també m'agrada molt com insistir-hi, no? que tenim el privilegi de poder estar pensant i parlant ara de tot això eh, sense haver-ho d'actuar d'una forma automàtica, com han hagut de fer els nostres pares eh, i mares. No? I per tant, no es tracta de generar culpes ni de veure els fills com si fossin de vidre i que pobrets el que els estic fent, ni molt menys, eh, uh, sinó que es tracta de poder anar millorant com a espècie, per dir-ho així, i donant-nos compte de que així com els animals eh, uh, moltes espècies actuen per repetició, doncs nosaltres potser estem com, no, creixent de consciència i podem començar a fer les coses diferents sense la dificultat que això representa fer diferent del que m'han ensenyat els meus pares. No? Perquè això ho veiem, per exemple, fent de mare. Es dius, això jo no ho faré, no? com la mare. Quantes i, vegades pum, hem dit aquesta frase? Això no, no ho faré jo, quan... I, i patapam, de quatre grapes, Clar, doncs, eh, clar no? perquè ho portes inherent, no? perquè no ho has après, sinó que ho has pres, ho, has, ho portes com inscrit. No? Fins a quin punt l'adolescència seria com un primer intent de... de sortir d'aquest espai que, que sí. t'han marcat, no? Sí, tal qual, és així. així sí. Quan diguem, de, uh, no, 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 el meu fill o la meva filla, perfecta perquè no ha passat aquest punt d'adolescència, eh, uh, doncs mau, no? Perquè fa falta per poder créixer, sí? Eh, uh, hi, ha, hi ha persones adultes que continuen estant a sota el paraigua del pare i la mare perquè no han pogut fer aquest trencament que clar, hi ha moltes maneres de fer-ho i, no? i de vegades l'adolescència, i no? ja ho comentàvem, que és una edat difícil, és una edat que fer aquest trencament és dolorós perquè se sent com, i això les hormones ajuden molt a fer-lo perquè et donen aquest impuls de, de tenir aquesta força i d'anar cap en fora, però no deixa de ser una por molt gran que tenen els adolescents de fer aquest pas. No? És com deixar la cova, deixar la sensació d'estar cobert a anar-te'n una mica a la selva. No? I per tant, eh, és, un és un moment difícil però bastant clau en, en l'evolució no? de, de les persones i que, bueno, que, que està, està sent cada vegada, jo crec que això sí, més complicat perquè es comença molt d'hora, moltes vegades massa d'hora, no? eh, hi ha una pressió social, eh, no? consumista i, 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 i de la nostra societat que fa que l'etapa de la infància sigui molt curta i que la dolor de l'essència duri moltíssim. I això no és bo, no és sa, perquè posa les criatures en una situació de molta vulnerabilitat, que s'han de buscar tribus fora de casa, eh, i i posar-se en mans de persones que no coneixen ni saben molt bé el què i provoca situacions eh que són més de perill, no? De més d'incertesa i ells la viuen amb amb molta dificultat. Mm -hmm. què, què què creus que és el que fa que s'avanci d'alguna manera aquesta mm -hmm. aquest moment, no? Eh això es mm, es diu molt sovint, no? És, ara es comença tot abans però mm -hmm. què ho ha fet? Un canvi doncs com per exemple els instituts, l'edat dels instituts és un tema quasi natural. Jo crec que és social, primer, perquè cada vegada més és com que veus, no sé, criatures amb vuit anys que ja volen portar no? una roba que, són, que és de noia o de noi quan encara són nens i nenes. Per tant, socialment hi ha una pressió molt gran per, per poder fer aquest pas, perquè evidentment es consumeix molt més, això penso que ho hem de saber-ho. I hi ha un tema a nivell d'estructura del sistema educatiu que jo no m'he repetit, no m'he cansat mai de dir-ho i penso que som molta gent en el món educatiu que ho veiem així que realment el salt de sortir de l'escola en una edat en la que encara són criatures, són nens i nenes, i s'han d'anar a enfrontar en un lloc on hi ha persones molt més grans, amb la vulnerabilitat que representa una edat en la que sortir no? d'allà on tu tens el coneixement i, i una mica el domini, no? sentir-te el gran de l'escola és molt positiu, però sentir-te tan petit en un lloc gran doncs, porta molta més incertesa i aquesta incertesa de vegades la tapen fent-se més grans, no? és, és com el que fan, no sé, doncs, allò que diguem perro ladrador poco o marrador, mm -hmm. no? doncs, voler aparentar molt una, una situació que, que no és la que sents per, per no sentir-te tan petit i tan vulnerable no? i això fa que s'inflen, per dir-ho d'alguna manera, d'una manera que no, no els hi és sana. No? Per tant, aquest, aquest salt jo crec que no, no és una bona estratègia a nivell evolutiu, de psicologia evolutiva de, dels infants, no? i això no ha facilitat, evidentment, perquè són dos anys que són molt eh, difícils i molt crucials no? en, el, en desenvolupament de l'adolescència. La, de Tornant una mica al tema dels, dels sistemes i aquests, eh, aquestes reaccions emocionals una mica que es repeteixen, abans parlàvem del naixement del segon germà, però anant a un altre exemple, una separació, no? Mm. entenc que també deuen haver-hi eh, reaccions emocionals que, ser, que es deuen repetir, sigui quin sigui el teu caràcter. No? Mm. Sí, el que, el que veiem a les separacions, que sigui quina sigui l'edat dels infants, la viuen, això és el primer que també hem de, com de recordar, no? que de vegades els adults tenim tendència a pensar que com que si els infants són petits les coses no, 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 no s'assabenten de què és el que està passant i és al revés, o sigui, com més petit és l'infant més eh, uh, exposat està en tot el món emocional dels adults perquè encara no ha, posut, no ha pogut posar prou filtre racional com per poder entendre per tant, Eh, és important poder parlar o poder compartir amb els infants, sigui en quina sigui l'edat, el que s'està vivint a casa, sigui quin sigui el model o el punt en el que ens estem trobant, no? perquè de vegades hi ha pares i mares que, clar, que allarguen aquest procés de separació, tot i que la parella ja estigui eh, acabada, eh, perquè bueno, no hi ha possibilitats d'anar-se'n amb cases diferents o pels motius que siguin, i aleshores és com no ho diguem perquè encara no ho hem fet. No? Eh, jo crec que és molt important que els infants siguin al corrent de què és el que s'està vivint, perquè ells ho perceben. Aleshores, poder posar paraules i poder parlar del que estic sentint és sempre molt millor que no pas quan percebem que passen coses greus i importants però que no tenim el, el què, no? Per tant, aquest és un aspecte que penso que és important. L'altre és com molt eh, també bàsic de poder-los fer saber als infants, als fills i les filles, que la separació de pare i la mare és com a parella, no? eh uh, o o de la, les dues persones de la parella no és com a pares i mares que se separen, sinó que és eh uh, com a com a gènere, com a com adults que són parella, sí? Com separar aquests dos conceptes de parella i de pare i mare? És important perquè si no, de vegades els fills tenen tendència a pensar que potser ells tenen culpa o potser han fet coses que han provocat aquesta separació. No? Llavors, separar aquests dos conceptes crec que és una cosa que també els pot ajudar. No? I després també com eh, tenir aquesta sensibilitat de donar temps a que ells puguin treure no? tot el, el, les pors, els moviments emocionals que això els hi pugui provocar, la tristor, perquè ells sempre, portaran el pare i la mare a dintre, perquè ells són la meitat de cadascú. I per tant, dintre d'aquesta mirada és important poder entendre que ells sempre els voldrien junts no? i que per més temps que passi els és molt difícil de vegades poder acceptar, poder admetre que al costat d'aquella persona, no? De, del seu pare o de la seva mare, hi ha una altra persona que no és el que sempre hi ha hagut i que no és el que hi hauria d'haver perquè eh, no és el que em toquen a mi. No? I per tant, aquests processos de canvi no? que tenen a veure amb un, amb un canvi d'estructura, no només de, de cap, no? Uh, volen temps, volen temps i, i també volen poder esplayar-se en les emocions que això els hi provoqui. Mm uh -hmm. -huh. Uh, bueno, just anava a preguntar precisament una mica per això, eh, El, la separació, que era l'exemple que estàvem parlant ara, fins a quin punt dilueix aquesta sensació de tribu que parlàvem al principi, que, que continuem buscant com a mamífers, i una mica no sé, no sé eh, com podem... Perquè entenc que és un moment que no és només difícil com a estructura familiar, sinó que per fer de mare o fer de pare en aquell moment, emocionalment també deu ser un moment complicat en el que segurament estàs més vulnerable com per atendre aquestes necessitats dels fills, no? També. Sí. sí, però per això també està bé de poder compartir. A veure, no vol dir que tinguis que anar-te... Els fills no són mai el mocador de les llàgrimes, però sí, sí, un està trist poder dir estic trist perquè per mi també és molt difícil, no? o, o per mi també ha estat una decepció o estic també com dolgut o dolguda perquè no, de com estan anant les coses i això posar-hi aquestes paraules també dona la possibilitat als fills de poder dir no? Eh, doncs jo també, eh, poder-ho plorar junts, perquè al final eh, és una pèrdua. Sí? O sigui, la, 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 la desfeta d'una família en quant a separació, evidentment moltes vegades és la solució, és la solució perquè si aquelles dues persones no estan bé juntes i estan fent un mal viure dintre d'aquella casa, evidentment que és molt millor també pels fills i les filles la separació. Vull dir, no estem negant de dir la separació és el pitjor, però sí que s'ha de reconèixer que és un trencament, que és una pèrdua d'una estructura i que això porta un dol. I el dol té unes fases molt marcades, que és primer una etapa de molta ràbia, de molt d'enfadament, i després pues, una etapa de més tristesa per poder superar aquest dol. I això porta anys, de vegades. Sí? Que de vegades hi ha persones que diuen, bueno, que clar, ja fa un any que ja però és que són coses profundes, no? I hi ha una frase que jo sempre dic perquè m'agrada molt, que la vaig dir també a la, en la trobada que vàrem fer a l'aula de cultura, no? que és que nosaltres anem pel món amb cotxe però l'ànima va a peu, no? O sigui, la nostra manera de poder pair el que vivim a nivell emocional té un ritme que molt més lent, que va endavant i endarrere, i que coses que potser ja pensàvem que estaven superades, després les tornem a mastegar, no? I tornem a haver-les de tornar a digerir. I per tant, per exemple, una separació és un, és un tema que porta un procés de dol important, no? Doncs quedem-nos amb aquesta última frase que ens deies i deixem a l'ànima que vagi a peu tranquil·lament i fent el, el recorregut que li correspon en cada moment. Mm. De, de la vida. Moltíssimes gràcies Sílvia per, per aquesta estoneta per haver compartit amb nosaltres mm -hmm. uh, tot aquest gran tema dels sistemes familiars que ja vas poder compartir a l'Aula de Cultura I, i de nou ja saps on tenim l'estudi, benvinguda sempre que vulguis. A, Molt bé, moltes a gràcies seguim, seguim treballant Molt bé. I nosaltres tornem al Rallau a Vic amb els nostres companys, amb en Jordi i en Vicenç uh, però tornarem dijous vinent amb un nou racó de pensar a Territori 17